meu nom és Sukaina Chli, tinc 25 anys, soc recent graduada en el màster d'accés a l'advocacia. Vaig arribar a Espanya quan tenia uns 2 anys aproximadament amb els meus pares. Cap als 5 o 6 anys va ser quan els meus pares em van proposar de passar un casal d'estiu al centre obert de Glamparetes, a la Barceloneta, i hi vaig entrar amb el meu germà. Era un espai per mi molt important. Jo sempre recordo que quan anava el meu germà totes les tardes allà, ens ho passàvem molt bé, tenia un suport educatiu, també coincidia amb diferents professionals que t'ajudaven en diferents àrees, no? En la teva vida, no només a nivell educatiu, sinó també a nivell personal. Vaig estar també com a voluntària quan estava estudiant la meva carrera i em sento, la veritat, que molt agraïda i molt afortunada d'haver coincidit amb tants professionals de la casa, dels quals he après molt i m'han aportat moltes coses que m'han ajudat tant en la meva trajectòria professional com personal. Càritas és llar, per mi Càritas és família.